dissabte torna a caure una altra vegada a la posició dels jugadors. No, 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 no. Podeu demanar la pizza, vol dir. Però podem fer publicitat. No, però m'ho podeu dir. Saps allò que dius? Digue'm que ets el Nàstic sense dir que ets el Nàstic, saps? Josep Maria Andreu. Sí, exigiran molt en defensa els dos laterals del Barça, que s'han de complementar molt bé. Després els demanarem que surtin en profunditat quan tinguin l'oportunitat.